Una vegada acabem de fer aquest diàleg, la proposta nostra és que dirigim el grup, ara us explicarem de com. És un projecte que l'hem de desenvolupar en els propers 4 anys i que té més diners dels que el districte ja tenia o l'Ajuntament ja tenia per intervenir, en aquest cas a Trinitat. No? A veure, vale, casal de joves i d'avis. Sí. Un espai de trobada provisional on hi ha partida d'equipament dinàmic. Facilitar els serveis del barri. Donar suport a les línies d'intervenció de salut dels barris.